Però jo tenia molt clar que no volia seguir com el camí que tothom estava seguint, que era selectivitat i universitat, que volia trobar el meu moment per saber què volia fer amb la vida. Aquí hi havia un au pair que es deia Zach, d'Estats Units, i em vaig fer molt amiga seva, i al conèixer-lo i veure tots els canvis que ell havia fet o com ell era, em va com agradar molt, em va sobtar molt i vaig valorar l'experiència i llavors doncs, vaig decidir fer-ho. Quan els hi vaig explicar, no els hi va agradar gens la idea perquè estava marxant del niu i per què marxes si aquí estàs bé? Sí, mama, estic bé, però és que vull marxar, però per què si estàs bé? I la gent això a vegades no ho entenc. Perquè sóc privilegiada? Sí. Perquè tenia un lloc on tornar? Sí. Perquè havia treballat i tenia diners? També. Sí. Però m'ho volia permetre i ho vaig fer. I va costar molt a casa això, d'entendre. Quan vaig tornar, estaven molt contents perquè havien tornat i va ser com un ara entenc per què vas marxar. Però va ser després d'un any del plan. Ara ja sé el perquè, ara estic contenta de tot el que has après. I vaig anar a Holanda, a un poble al costat d'Amsterdam que es diu Barn, i vaig estar d'au pair amb una família amb dues nenes, la Ivka, que en aquell moment tenia 9 anys, i la Florcha, que en tenia 5, i va ser brutal. Jo dic que allà vaig ser mare, perquè jo vaig sentir que feia de mare, no perquè fossin les meves filles, però vaig cuidar molt, vaig viure una experiència molt complexa i molt bonica del cuidar, del créixer, de família. I em va agradar molt l'educació que tenen allà, molt des del respecte. Als infants no se'ls infantilitza. Me'n recordo que anàvem a comprar a les botigues i no només em deien hola a mi, que normalment és així, després deien que bonica la nena. No, que em deien hola a mi, li deien hola a la nena i parlàvem entre tothom i no sé, em va agradar. El fet que amb 5 anys jo havia de supervisar com una nena i feia magdalenes. Jo li deia a la mare, però de debò? I ella, sí, però si és que no és el primer cop. I era com, és que té 5 anys. Diu, no, tu només li has d'encendre el forn i ho poses tu, perquè si no ella se li cau. I jo, bueno, vale, això ho té en compte. Però ella cuinava, saps? I era com l'activitat. I una independència i una autonomia als infants em va agradar molt.